Podem jugar amb vosaltres? No, no podeu. No, aneu a jugar a les Barbies. Per què mos tires el baló? Per no deixar-nos jugar. Perquè on et fentes? Això el passa per tirar-vos el baló. Així no torneu a vindre. No se torneu a arrimar a nosaltres. No aneu a tornar a la pista. Mireu el que estan fent, no em pareix bé. Em pareix molt mal l'actitud que tenen. No estan respectant-les. Anem a ajudar-les. Anem a contar-ho tot. Au!